Senyores i senyors. Article 1. Nomenar el senyor Albert Dalmau Miranda, conseller de la Presidència. Prometeu complir fidelment, d'acord amb la llei, les obligacions del càrrec que assumiu al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Heu complir fidelment, d'acord amb la llei, les obligacions del càrrec que assumiu al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, prometo. Al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí. Al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Miro al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Del càrrec que assumiu al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Que assumiu al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Servir Catalunya formant part del govern del país és el major honor, penso, que un pot tenir.